Ens pensàvem que el coronavirus era un simple grip, un refredat, però mentrestant teníem els nostres carrers desolats. Els comerços havien tancat les seves portes. Les empreses tenien greus perjudicis econòmics. Molta gent se va quedar sense feina i els nens no podien anar a les escoles. La gent gran tampoc no podia rebre abraçades. I ara, en l'estiu, en la calor, veiem que el virus encara és entre nosaltres. Està latent, amagat. Per això hem de prevenir i seguir fent feina. I per això seguirem fent desinfeccions en els parcs infantils, a tot el mobiliari urbà, en els edificis públics, a escoles, ajuntament, pavelló i a tots els llocs allà on hi hagi més afluència de persones. Per això seguirem fent feina per cuidar el medi ambient. És feina de tots mantenir els carrers nets i fer-nos responsables de l'aigua. Per això seguirem impulsant les activitats culturals, amb seguretat i les mesures de prevenció necessàries. Tu n'ets part imprescindible. Sense tu no hi ha cultura. Per això estem fent feina de manera coordinada amb els sectors educatius per ajudar a tenir un inici de curs escolar segur. I per això també seguirem donant suport al nostre teixit empresarial. És per això que seguirem fomentant la pràctica de les activitats esportives, seguint les mesures que ens indiquin les administracions supramunicipals. I hem de recordar que fer esport és fer salut. Per això seguirem treballant perquè tots els porrerencs i porrerenques tinguin les necessitats bàsiques cobertes. I seguirem recolzant el personal sanitari, que tant d'esforç està duent a terme per tenir cura de la nostra salut. Pensa que el virus no només t'afecta a tu, sinó que també pot afectar a les persones que tu estimes. Nosaltres posem a l'abast tots aquests recursos, però no seran suficients si tu no ens ajudes. La meva prevenció és la teva prevenció. La teva prevenció és la de tots els porrerencs i porrerenques. Moltes gràcies. Avui hem vengut fins al polígon de Manacor, el polígon industrial de Manacor, per fer una feina molt senzilla, per intentar fer-vos arribar a tots que aquest polígon és un autèntic centre comercial i podeu venir a fer les vostres compres ben tranquil·lament. Així que això és el que veurem en el rodamont d'avui i a partir d'ara mos posem això. Benvinguts. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. Ara mos trobem a Can Riera. Pep Riera. Correcte. Definim-vos el vostre negoci com és. Sí. Bueno, nosaltres vàrem néixer l'any 1974 com a magatzem de tableros i fustes i mos hem anat transformant a mesura que el mercat ha demandat aquest canvi i ara, pues, com veus, som una empresa mig indústria, mig magatzem, mig exposició, i toquem ara molt de producte semi-elaborat. Hi ha cuines, portes, parquet, en fi, tot el que hi ha dins una casa, relacionat amb la fusta. Efectivament. I la gent pot trobar qualsevol cosa, perquè aquí ara tenim mobles de cuina, però pot trobar qualsevol cosa aquí. Sí, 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 sí. Tot el relacionat amb fusta, que dugui una casa, bàsicament d'interior, sempre, ho tenim nosaltres.
Per tant, se li pot fer fins i tot qualsevol cosa que aposta per adaptar-ho a la vivenda, no? Sí, sí. Avui en dia el concepte de fet a mida impera molt i els nostres materials, les fustes, els tableros, són molt bons per fer coses a mida, evidentment. Estaria bé que la gent s'avegi a anar comprant els polígons perquè, per començar, hi ha molt manco problemes per aparcar, no? Correcte, ja que ja són uns espais perfectes per anar de compres. Bona aparcar, hi ha de tot, com anem de Manacor, ben comunicats. És un centre comercial més antic que el que entenem nosaltres per un centre comercial, però amb les mateixes característiques i prestacions. Pep, mos has parlat de Can Riera, mos has parlat de lo que feia Valtor relacionat amb fusta. Però aquí en el polígono hi ha més indústria de fusta, hi ha altres negocis també, no? Sí, de fet, va ser una part important el sector de la fusta perquè naixés aquest polígon. Aquí hi tenim fàbrica de mobles, hi tenim bricolatge, fàbrica de fusteria d'exterior i d'interior i magatzems de fusta. Com nosaltres, n'hi ha diversos també. El 2011-2012 neix Connecta Balear, en principi per fer connexions a internet, però això s'ha fet gros, eh? Sí, la veritat és que quan començàrem, i ara trobo molt 8 anys després, perdonant ja telefonia mòbil, connexió de fibra, desplegant fibra pròpia a Mallorca i amb interès de continuar a les altres illes, pues, la veritat és que no mos ho pensàvem, que duríem aquesta trajectòria. Resumint, qualsevol cosa que estigui relacionada amb telecomunicació, Connecta Balear ho pot fer, vendre, muntar. Així és, som un operador de telecomunicacions i ens dediquem a donar connexió a internet, més que mai ara pues, en la situació de la pandèmia que estem vivint, on la necessitat de teletreball i de que els nens puguin fer feina de l'escola, d'hores i de més, pues, hi ha una necessitat molt, molt grossa per poder tenir una bona connexió, per poder estar comunicats i al final pues, això són els serveis que donem, telefonia mòbil, connexió a fibra, connexió via ràdio, si està a fora vila i no hi ha possibilitat de fibra òptica i amb això el lloc hi feina. Veiem aquí darrere nosaltres una recepció la mal de mona, acollidora. La gent que ve aquí, què demana normalment? Pues, venen per fer contractacions, bàsicament, o potser si tenen qualsevol dubte dels serveis que oferirem, de poder contractar, demanar quina és la millor solució que poden tenir aquí on s'ubiquen, fer portabilitats de telefonia mòbil perquè no estan contents amb altres companyies. I bueno, tots els tràmits també se poden fer online, però sí que és veritat que a la gent li agrada pues, venir, conèixer la gent en la que tractarà i suposo que és un dels punts forts que tenim, no? Que estem aquí a Manacor, en el polígon, amb altres empreses també punteres en els seus sectors. I, òbviament, quan venen aquí, pues, tenen aquesta proximitat que potser en companyies tradicionals i nacionals pues, és més fàcil, vull dir, més difícil de poder aconseguir. Ferramientos Orell, tenim en Xisco, que és el seu gerent. Ferramientos Orell treballa la fusta, però en quin nivell, quina classe de feina feis? Bueno, pues nosaltres feim des d'una vivenda unifamiliar, que diguem, a una finca de pisos, a un hotel, també. Per tant, com que nosaltres estem intentant que la gent s'acosti en aquest polígon, anem a parlar de lo que li podeu oferir en el particular. Bueno, en particular, pues, qualsevol tipus de reforma a nivell de canviar les persianes, les vidrieres per millorar acústicament i l'hermeticitat de la casa, pues, tot això nosaltres podem aportar molt a la vivenda que ja està feta i la reforma íntegra d'un poble, que diguem, les vivendes antigues. Hi ve la gent aquí en el polígon, els particulars que estan parlant? Bueno, a nosaltres m'agradaria que vengués més. La veritat que ve bastant poc. És a dir, m'agradaria potenciar el polígono perquè, la veritat, trobant que li falta un poquet de vida i falta que mos coneguin un poquet més. Anem a veure. Aquesta maquineta, no sé si és aquesta mateixa, però aquesta màquina que sentim, o una semblant,
És de les poques que hi ha, una màquina que fa una feina molt ben feta, no? molt moderna. Sí, és tecnologia 4.0, diguem. O sigui, és el darrer que hi ha dins el món del tema de construcció a nivell de vidrieres d'alta qualitat. Mm? Per què va? Sabem que teniu una web que la gent pot visitar i veure les feines que pot venir i com anar, no és bo? Exacte, nosaltres tenim una web a la qual tenim tots els productes que fabriquem, a més de la fitxa tècnica, i també hi tenim totes les feines que fem, anant fent fotografies i la gent pot agafar molta idea. Comercial Cladera, un lloc especialment que te lliga a la part rural. És així, Juanjo, podem dir que és un negoci dirigit a la part rural? Sí, és un negoci que té més de 40 anys i està destinat sobretot a donar servei tant a particulars com a les professionals. Tenim una gamma molt completa i dirigida, com deia una altra vegada, des del hobby, el semiprofessional i el client professional. Perquè aquí, evidentment, tractors, maquinari, podadores, en fi, tot això està dirigit a la pagesia. Mm-hmm. Teniu qualque altra branca, però? No, no dedicam el que és el sistema de maquinària i agricultura. Sí que és vera que tocam un pot de maquinària forestal i industrial. Mm-hmm. Anem a veure, qui vengui aquí a visitar-vos, normalment, què és el que demanarà? Se'n podrà dujar el producte o tal vegada ha d'esperar que li comaneu? Sí que és vera que tenim molt de producte en estoc, però clar, també no volem enganar. Avui en dia hi ha una quantitat de models en el mercat pues, que te fan que hagi de demanar el producte a fàbrica i esperar el temps que ens diguin per servir el client. Mm-hmm. Entenem que aquesta és una empresa lligada a una cosa que avui en dia se du molt, que és el producte local. Supos que estàu notant aquesta espitllada. Clar que sí, i de cada dia més, el producte local de proximitat, aquelles que, a més, no, han de potenciar. Per exemple, el polígon de Manacor és un exemple molt important. Potenciar la gent que fa feina aquí i que produeix aquí i que paga els seus impostos aquí a Manacor. Mm-hmm. Això és principal avui en dia. I, a més, no mos cansarem de repetir-ho. Cap problema ni un per aparcar. Amplitud i proximitat. No, i a més, una altra cosa. L'aparcament és molt important. Però també la gent hi trobarà cotxes, hi trobarà hidràulica, hi trobarà pneumàtics, hi trobarà la fusta, hi trobarà moltes coses que són importants pel dia a dia. Idò, Juanjo, moltíssimes gràcies i sobretot molta de sort. Salut i força per tots. Gràcies. Ara tenim amb nosaltres en Núria Hinojosa, que és primer tinent de balla de Manacor, però dins les teves regidories n'hi ha qualcuna que s'adapta molt més en el fet d'aquest programa d'avui, en el motiu d'aquest programa d'avui, no és així? Sí, bé, jo crec que en general tot l'Ajuntament s'ha de volcar amb un polígon industrial com aquest, perquè representa també tot allò que avui en dia hem de posar més en valor que mai, que és l'economia local, que són les nostres empreses que a més estan molt arrelades, i bé, jo tinc la responsabilitat d'urbanisme, que evidentment forma part de tota aquesta qualitat de l'entorn, de tenir les aceres en bon estat, de tenir una imatge que oferir en els visitants que venen a comprar aquí, però també en els mateixos ciutadans i en els treballadors del polígon. I després també, a part d'urbanisme, a part de foment de l'ocupació i desenvolupament local, per tant, totes aquelles àrees que tenen a veure amb la promoció empresarial i industrial del nostre municipi. Avui estan volent deixar clar que la gent ha d'aprofitar aquest polígon com a centre comercial, a venir a fer les seves compres, perquè realment pot passar molt de gust i sobretot té molt de lloc per a aparcar. Però també hi ha, Núria, aquesta part de coses que heu volgut fer que la pandèmia no vos ha permès, no?
Sí, jo he de reconèixer que hem estat mal sortats perquè teníem moltes iniciatives que estaven consensuades en l'Associació de Propietaris del Polígon i, evidentment, les reprendrem tot d'una que la situació sanitària mos ho deixi fer, però nosaltres estem totalment convençuts de que és molt important que des de l'administració local, en aquest cas de l'Ajuntament, estiguem a la vora dels empresaris en aquests moments tan delicats i que entre tots fèiem un front comú, perquè el que ens interessa és que venguin a comprar, és que entenguin que aquest polígon és un polígon amb empreses molt arrelades, empreses que fan feina des de la proximitat, però que també representen un valor industrial i un valor econòmic molt important pel nostre municipi, així que des de l'Ajuntament tenim a tothom que ens vegi a qui vengui a visitar-ho, perquè és veritat que és un polígon que està molt bé i que entre tots hem de seguir potenciant, perquè li queda moltíssim d'any de batalla. Ella es eco. Ellos son tecnológicos. Él es atrevido. Suzuki es híbrido. Disfruta de la gama híbrida Suzuki y empieza a pagar en 2021. Piensa híbrido. Conduce Suzuki. Tecnicars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. Parlar a Manacor de Volkswagen o d'Audi és parlar de Mogal Motor. Conrado, estem en el polígono, teniu les dues naus separades. Ara parlarem de lo que és Audi o Volkswagen dins el vostre concessionari, però en general, en aquest polígon, l'indústria automobilística, els concessionaris, com està? Bueno, l'indústria automobilística a Manacor realment s'exponent més gros de l'automoció a Manacor està aquí en el polígono. És allà on realment pràcticament totes les marques, o quasi totes les marques de cotxes han arribat a venir a poc per el polígono, pues, per la comoditat que això suposa, pels clients. És un polígono amable, diguem, no hi ha aglomeracions, hi ha puesto per aparcar. Allà, ja t'ho dic, amb unes dues mensajes hi ha pràcticament totes les marques. Un client se pot passejar i anar a veure cotxes. Jo crec que tots són avantatges. Supos que, depenent de la categoria del cotxe o del preu, de la manera de finançar-lo, n'hi ha hagut que han rebut el cop de la pandèmia més fort que altres, no? Bueno, supos que sí. Jo crec que el cop de la pandèmia l'han rebut un poc tots. El tema de tenir dos mesos tancat és molt fort per tots i tornar a arrencar per així que ens estiu la cosa tornava a arrencar i realment va tornar a arrencar. Ara veurem si a partir d'ara, perquè va l'any, poden mantenir el ritme o mos tornen a baixar. Per començar, el que poden dir és que així com teniu els escaparats, i ja no tan sols me refereix a vosaltres, sinó a tots, fa gana d'entrar a comprar i dur-se en un cotxe. Sí, exacte. En aquest dia estem tots oberts. Encara que Manacor té una situació un poc difícil, el polígono no està obert per tota Mallorca, està obert per manacorins, està obert perquè la gent que necessiti un cotxe o li faci ganes que enviï el do pugui i fer-ho en les millors condicions. I d'acord, moltíssimes gràcies i sobretot molta de sort. Salut i sort. Subministre Manacor, molt conegut també com a comercial Mascaró, perquè ha tingut molt de temps, o té, la tenda a Manacor. Tenim un altre, en Tomeu. Tomeu, vos dediqueu especialment a temes de per regar, és així, a aigua, com és això, mem? Hombre, el nostre fort és tema de riego, tant de gotera com d'expressió, tema d'energia solar, piscines, això és el nostre fort, riegos de jardins com natural, però sobretot a nivell professional, riegos molt grossos, en fi, és el nostre fort. I energia solar també, perquè de cada dia més i més bombes, tot van amb energia solar, molt bé, anem. Tomeu, és un negoci que vas començar tu ja fa un grapat d'anys, no? Més de 40 anys. Avui en dia poden dir que estàs pràcticament per supervisar. On encara ets? Bueno, no, jo estic darrere ja. Ara són els joves que han d'empenyar. Jo el que puc fer és donar els consells i res més. Què vos ha donat, Tomeu, que va fer aquest canvi venir aquí en el polígono de Manacor amb aquesta nau i aquesta tenda molt més grossa? Perquè a Manacor ja no hi havíem. A Manacor ja no hi havia puesto ni per aparcar els trailers ni les plataformes i fa molt d'anys, perquè fa més de 20 anys que vam obrir aquí.
Vam fer això aquí perquè allà ja no hi havíem. I mira, aquí fa bon fer feina, aquí és professional, té bona d'arribar, ve el camion, però aquí és diferent del poble. Bueno, has parlat del professional, però supos que és particular també. També s'atura aquí, no? Claro. I també... Què és el que demana un particular que té, que visqui una caseta fora vila o un xalet o això? El particular el que fa és sembrar quatre preveres, quatre tomatilleres i cultivar un poc la parcel·la i el que interessa és un poc per la casa i això. Això és... I de cada dia més, ara, quan hi ha hagut uns anys que ho havien abandonat un poc i ara ha hagut el Covid, veig que ara molts s'han tornat a tirar a sembrar un poc. Si tenen parcel·la, veig ara pensar més això a sembrar, que ja fa bicicleta. Ets per moble. Maria, ho podem catalogar com a una empresa de mobles que ve de tradició familiar, però avui en dia ja és un poc més grossa. No és una empresa familiar, o sí? No exactament. Diríem que és una empresa un poc mixta. Tenim família fent feina, però no, tenim moltíssima de gent que no és familiar. Teniu una exposició aquí de mobles realment curiosa, maca i molt ben feta. Això m'ho estic pensant, però això és públic, és qui diu sense tendència, vull dir. S'ha de basar, Maria, la gent anant als polígons, perquè un temps els polígons, com diu la paraula, eren industrials, però avui en dia, per exemple, aquestes botiguisses que estan veient, val la pena fins i tot anar-hi, malament no se compri. Sí, clar, és imprescindible que facin una volteta, perquè tothom, vull dir, vol triar, vol mirar, vol remenar, i això és el que avui en dia s'adú. I crec que la gent, sí, comença a conscienciar-se de que han d'anar un poc per tot. I d'Anna Maria, anem a Anna Paula. Paula, els pobles poden dir que té tres vessants. Una, l'indústria hotelera, on evidentment hi feis feina, molta bona feina, però després la particular aquí, i una tercera via de tapisseria. Anem amb aquesta exposició per començar aquí, és particular. Què pot trobar el particular aquí? Bueno, el particular, primer de tot, és inspirar-se, no? Venir a veure les tendències, el que s'adú, i també una atenció personalitzada. És a dir, ell te diu si és la idea i tu li mostres, i ell tal vegada veu idees que no havia pensat, i pugui ser un lloc allà on passejar, allà on sentir-se bé i allà on trobar pues, també el que cerques, no? I poder tenir pues, el que té a gust, poder tenir una cosa diferent, intentant tenir una proposta que sigui atractiva i a molt de públics, molt d'estil distint. El moble d'Espomobles els fabrica un altre lloc, dins Manacor, però aquí teniu un taller. Sí, també tenim taller d'estil, allà on, bueno, els particulars de Pafé pot ser la seva cortina, els seus coixins decorats, personalitzats, perquè tenim una exposició de teles bastant gran, allà on poden personalitzar qualsevol cosa que necessitin, retapissar aquella cadira que li tenen a pres i tal vegada també, i fent retapissats personalitzats i nous, per particular i també per hotel i per hostaleria. I acomiadarem el programa amb el president de l'Associació del Polígon Industrial de Manacor, en Domingo Martí, abans de parlar de lo que hem vist i de lo que significa aquest centre comercial, com hem dit que és el polígon, anem a parlar del seu gremi. Tu també te dediques, Domingo, en el gremi de l'automoció des de fa molts anys. Quines marques teniu aquí en el grup Martí? Bueno, marques de cotxes nous, la més antiga que tenim és Fiat, de tota la vida, que té una representació deportiva que és aquesta mare, que és Abarth, allà on fan els cotxes deportius, de cavall, de prestacions, de ciento, de frenos, de tot. Després, com a italiana, també tenim una marca bastant exclusiva, que és Alfa Romeo, que vosaltres heu vist aquí el disseny i el tipus de motor que tenen i els acabats. Llavors ja passam a una marca del grup Volkswagen, la tercera amb importància del grup Volkswagen, que és Skoda, allà on també heu vist les naves que era, la varietat de modelos, molt ara darrerament fabricant el que se diuen SUV, tot terreny d'un temps,
perquè a la gent li agrada més seure un poc més alt, i sobretot a Mallorca, que les distàncies són curtes, i té un poc més de visibilitat i domini de tot, no? I llavors, el darrer que hem incorporat són les marxes del grup Krieger, que és la més important a Europa, a Jeep, que heu vist que hi ha una extensa llama de modelos SUV de Jeep, des del conegut Wrangler fins en el més compacte, que és el Renegade. També tenim tota la llama de Jeep. I després, d'allà són els meus orígens, pues, heu vist que hi ha una campa, sempre que hi ha un 300 cotxes en exposició, que és una campa de cotxes d'ocasió, nous, seminous i en més temps, de totes les marxes, allà on sempre han tingut una fama d'entregar els cotxes pues, en molt bones condicions, això molt bé de molt enrere, ben repassats i un preu molt competitius. I d'això el que vos ofereix el grup Martí, que a més podeu venir aquí, vos entendran la mar de bé. I ara anem a veure, el president de l'associació. Hem vist una representació de diferents comerços, indústries que teniu aquí en el polígon. T'agrada el fet que volem vendre des d'aquest programa, vendre el polígon com un centre comercial? Bueno, aquest polígon, quan se va fundar fa molts anys, se deia polígon industrial, perquè el seu motiu de fundació era treure el que era que diguem taller mecànic, taller de fusters, coses que feien renova, feien pous o feien brutó de dins el poble. Per això parlem de fa més de 40 anys. Què passa? Que tots ens hem anat inclinant en els servicis, a la venda. I avui, com heu vist vosaltres molt bé, hem anat a una de les fusteries més importants que a Balears, però no només fabriquen per un tercer, sinó fabriquen pel consumidor final. I avui tots hem après com hem anat a veure gent que venia un temps de veros i avui te venen moubles de cuina de remodel. I avui tots hem hagut de fer aquesta variació. Un temps les exposicions de cotxes de Manacor eren exposicions petites. Avui heu vist que són exposicions superamples, supergrans, en totes les llames exposades de totes les marxes. Com a qual que faig que sigui molt bo de fer fàcil accedir en aquest polígon, vos record que aquí no estan confinats, degut a que van fer un muestreo de diverses empreses i aquí entre empreses que sumaven 260 persones degut a la gran mesura de seguretat que tenim i en el distanciament que ens poden permetre perquè tot el vi que són el hotel gros o el hotel grans espaiosos, aquí no hi ha aglomeració de gent, l'Ajuntament ens va autoritzar a no estar confinats, amb la qual l'Ajuntament i Sanitat, amb la qual aquí pot venir i entrar tothom. Respectarem i seguirem les mesures de seguretat que hem vist vosaltres, que hem filmat per tots els llocs allà on hem anat, però aquí tenim total llibertat de moviment. Què més se pot fer perquè realment, especialment el polígon on ens trobem, pugui arrencar com un centre comercial? Bueno, les diferents empreses que hem vist, com que ara i totes són, són d'origen familiar. Són empreses consolidades, duen molts anys, la nave és seva, el solat seu, la nave està pallada, són empreses consolidades. Ara bé, heu vist, allà on molt de puestos han xerrat en la generació més antiga i en la generació més jove, que ja relevo que estan debidament preparades, començant del mossatatge que estem acostumats en els pobles. Aquí tothom està aguantant, sabent que duim uns mesos a nivell de Balears i tot Espanya, que la situació no és aquella, han tingut un món turístic tancat, tots feien comptes que el món turístic duraria almenys 4 mesos, ja no els 6 de sempre, però sí almenys 4, aquest món turístic n'ha durat un i mig, aquí és molt necessari que tothom faci els seus deberes.